La llegenda de Sant Jordi. Fa molts i molts anys, quan als boscos encara vivien cucaferes, dragolins i monstres, hi havia un drac que el seu cos era ple d'escates, llançava flames pels queixals i escopia un vapor verinós. Aquell drac vivia en un estany i només sortia d'aquell estany per alimentar-se d'animals del bosc. Però clar, un dia el menjar es va acabar i va haver de marxar a un altre indret per poder alimentar-se. Va arribar a un poble emmurallat que es deia Montblanc. El drac, que estava mort de gana, va atacar els seus habitants. El poble atemorit va decidir donar al drac cada dia un animal i així, durant un temps, no els molestaria. Així doncs, cada dia algú portava a prop de la seva cova algun animaló. Clar que un dia ja no van tenir més animals per donar-li al drac i amb molta por i tristor van decidir que cada dia, per sorteig, algú aniria a buscar el drac i s'hauria d'enfrontar a ell. Amb aquesta decisió presa, tots els habitants van posar el seu nom dins un sac i cada dia un home innocent trauria el nom d'algú. Un dia del sac va sortir un paper on posava el nom de la princesa. El rei va demanar que li perdonessin la vida, que era la seva única filla. Però la princesa va dir que un sorteig és així i que hauria de ser valenta i que s'enfrontaria al drac ella mateixa. D'aquesta manera, la princesa, quan va tocar marxar cap a la cova del drac, es va acomiadar de tots i va marxar ben valenta cap al bosc, a prop d'on el drac tenia el seu amagatall. Quan ja estava arribant, de sobte va escoltar el trotar d'un cavall. Un cavaller amb escut i llança va aparèixer i li va dir: «Princesa, em dic Jordi. He vingut per poder atemorir el drac i demanar que marxi i deixi en pau a la gent dels pobles. Penso que junts podrem vèncer aquest drac». Llavors, el drac va sortir mort de gana del seu amagatall i li van demanar que sisplau marxés d'aquelles terres, que marxés lluny i no fes mal a la gent. Però el drac era tan ferotge i tenia tanta gana que no els va escoltar gens i se'ls va voler cruspir. Però el cavaller, amb la seva llança, va malferir el drac i d'aquella sang que va tocar la terra va aparèixer un roser ple de roses precioses, on el cavaller va agafar una i li va donar a la princesa en senyal d'amor. Els habitants, que des de darrere les muralles van veure el que havia passat, es van posar molt i molt contents. Per fi el drac ja no els faria mal. Aquella història que va passar als voltants de Montblanc va ser explicada de poble en poble. Per això, encara escoltem aquesta llegenda i cada 23 d'abril celebrem la Diada de Sant Jordi, el dia de la rosa i el llibre, en memòria de la victòria sobre aquell drac, en símbol de l'amor i de totes aquelles històries i llegendes que ens fan somiar dia rere dia.